La migració és, sense dubte, una de les forces més potents que estan modelant el món avui dia. Parlem d'una força que transforma economies, cultures i, de fet, societats senceres. I avui posarem la lupa sobre un cas particularment intens, el de Catalunya, una regió que ha viscut un canvi social i demogràfic, rapidíssim, en tan sols un parell de dècades. Per fer-nos una idea de la magnitud del fenomen, comencem amb una xifra global. Segons les Nacions Unides, l'any 2020, hi havia al món 272 milions de persones vivint fora del seu país de naixement. És una xifra enorme, que ens parla de l'escala de la migració moderna, d'aquest moviment constant de gent que busca oportunitats, seguretat o simplement una vida millor. I com es tradueix tot això a casa nostra? Doncs bé, a Catalunya l'any 2021 més del 16% de la població havia nascut a l'estranger. Penseu un moment, gairebé una de cada 6 persones. Aquesta dada per si sola ja ens explica la profunda transformació demogràfica que ha viscut la societat catalana en un període de temps realment curt. Per entendre bé aquest canvi, avui farem un recorregut per 5 punts clau. Primer, veurem la velocitat d'aquesta transformació. Després, ens fixarem en la nova demografia. Seguirem amb com es governa tota aquesta diversitat. Explorarem diferents models teòrics d'integració i, finalment, baixarem al terreny de joc, la política pràctica i els serveis socials. Som-hi! D'acord. Entrem en matèria. El primer punt, que és fonamental per entendre la Catalunya d'avui, és la velocitat i l'escala amb què ha arribat tota aquesta nova població des que va començar el segle XXI. I la paraula clau aquí és velocitat. No ha estat un procés gradual, sinó un canvi realment accelerat. Aquesta taula és que parla per si sola. Fixem-nos-hi bé. A l'any 2000, la població estrangera no arribava ni al 3%. Però només 10 anys després, al 2010, la xifra s'havia disparat fins a gairebé el 6%. És una transformació demogràfica completa, en una sola dècada. Després, com veiem, s'ha mantingut més o menys estable. Però, clar, una acceleració així té unes implicacions enormes per a tot. Serveis públics, planificació de les ciutats, cohesió social. Molt bé, ja tenim clara l'escala del fenomen. La pregunta lògica ara és qui són aquestes persones i on viuen? Deixar de parlar només de percentatges i començar a parlar de països d'origen i de distribució dins del territori ens donarà una imatge molt més nítida i real. Aquest gràfic és genial per il·lustrar la diversitat d'orígens. Veiem de seguida que cap continent domina de manera aclaparadora. Gairebé un terç ve d'altres països d'Europa, sí, però és que el pes de la població que ve d'Amèrica i d'Àfrica és pràcticament el mateix, seguits de prop per la d'Àsia. El que tenim davant és, literalment, un mosaic d'orígens global. I si anem una mica més al detall, més enllà dels continents, la diversitat encara es fa més evident. La comunitat marroquina és la més gran, però de seguida trobem col·lectius europeus, com l'italià o el francès, asiàtics, com el xinès i el pakistanès, i americans, com l'hondurenyo i el colombià. Aquesta barreja ens parla de la complexitat i també de la riquesa del nou teixit social. I una altra idea molt important, aquest fenomen no passa només a Barcelona i la seva àrea, ni de bon tros, aquesta taula ho deixa claríssim. De fet, les comarques de Girona i les Terres de Ponent tenen un percentatge de població estrangera més alt que el de l'àrea metropolitana. Això ens diu que la nova realitat demogràfica és una realitat de tot el territori. Clar, un canvi demogràfic tan ràpid i profund necessita, per força, una resposta política i legal. Anem a veure, doncs, com s'ha anat construint la governança d'aquesta nova realitat des de les directives que venen d'Europa fins a les lleis estatals i els plans concrets que ha fet la Generalitat. En aquesta línia de temps veiem algunes fites clau. La llei de l'any 2000 va ser fonamental per establir un marc de drets. Després, al 2005, Catalunya va ser proactiva i va crear el seu primer pla integral, demostrant que hi havia voluntat de gestionar el fenomen. I més tard, al 2009, una llei específica va regular el dret d'asil i la protecció de refugiats. Aquests són, per dir-ho així, els pilars legals sobre els quals s'ha construït la política d'integració actual. Però més enllà de les lleis, hi ha una pregunta més de fons, més filosòfica. Com han de conviure cultures diferents en una mateixa societat? La teoria social ha proposat diferents models per intentar respondre-la. Deixem per un moment l'àmbit legal i entrem en el de les idees. El primer model, potser el més clàssic, és el de l'assimilació. La idea aquí és molt directa. La persona que arriba s'ha d'adaptar del tot. Ha d'adoptar la llengua, els costums i els valors de la societat d'acollida, fins al punt que els trets de la seva cultura d'origen acabin desapareixent o quedant en un segon pla. Aquí tenim dues alternatives. A l'esquerra, el que se'n diu melting pot, o gresol de cultures.
La metàfora és la d'una olla on s'esbareixen tots els ingredients i en surt un plat nou, una cultura híbrida que és diferent de totes les originals. I a la dreta, el pluralisme cultural. Això s'assemblaria més a una menada. Cada ingredient, cada cultura, manté la seva identitat, el seu gust, però junts formen un pla comú, una societat compartida. Però, atenció, perquè cap model és perfecte ni està lliure de crítiques. El pluralisme, per exemple, tot i que és molt respectuós en la diversitat, té un risc, la fragmentació social. És a dir, que es creïn comunitats que viuen en paral·lel, una al costat de l'altra, però sense interactuar de veritat. I això, clar, pot dificultar la cohesió del conjunt de la societat. I com es porta tot això, aquestes lleis i aquestes filosofies al dia a dia de la gent? Doncs la resposta la trobem en l'estat del benestar i, més concretament, en el sistema de serveis socials. Aquesta és la part més tangible, la més real, de les polítiques d'integració. L'estat del benestar, per entendre'ns, té com una caixa d'eines amb 4 instruments principals. Un són les transferències directes de diners, com les pensions. Un altre, els serveis públics, com la sanitat o l'educació. També hi ha les normatives, que protegeixen els treballadors o els consumidors. I, finalment, les polítiques per crear feina. Els serveis socials, dels quals parlarem ara, formen part, sobretot, d'aquest segon pilar. A Catalunya, el sistema de serveis socials es marca aquests 4 grans objectius. No es tracta només de donar ajudes. Es tracta primer de garantir que tothom tingui accés als recursos. També d'empoderar la gent, de promoure l'autonomia. Molt important, prevenir situacions de risc i exclusió. I, finalment, de construir una societat més cohesionada, més solidària. Aquests objectius, de fet, reflecteixen una aposta bastant clara pel model de pluralisme cultural que veiem abans. Per tant, si ens hem de quedar amb una idea, és aquesta. No estem parlant d'un projecte acabat amb una solució màgica. Gestionar la diversitat és un procés dinàmic, constant, que mai no s'acaba. Demana anar ajustant les polítiques, promoure l'adaptació mútua de tothom i, sobretot, mantenir sempre obert el debat sobre quin model de convivència volem construir plegats. I acabem amb una pregunta per a la reflexió que al final és el gran repte que hi ha al darrere de tot plegat. Com es pot trobar l'equilibri entre la necessitat de cohesió social, de tenir un projecte comú, i alhora respectar i celebrar les múltiples identitats i cultures que formen la societat? Aquesta és, segurament, la pregunta del milió que hauran d'afrontar les societats multiculturals del segle XXI.